El tió és l'element central d'un dels rituals nadalencs més viu i al mateix temps més antic que conservem. El costum és més o menys igual a tot arreu. Dies abans de Nadal apareix aquest tronc. El moment màgic arriba el dia de fer-ho cagar o fer el cagatió. Avui dia es fan cagations col·lectius a les festes de Nadal d'escoles i associacions, dies abans de la festivitat. A les cases, en canvi, se sol fer el dia de Nadal o la nit abans. Cada família ho fa segons el seu costum o les necessitats. Abans de fer el cagatió, els nens solen acostar-se al pessebre cantant Nadales. També hi ha qui escalfa els bastons o els mulla, perquè diu que tirarà més regals. Arribat el moment, els nens armats amb els bastons comencen a copejar el tió amb força, mentre canten una cançoneta de la qual hi ha moltíssimes variants, segons el territori, les procedències familiars, etc. Una vegada ben escalfat a força de garrotassos, s'aixeca la manta que ho tapa i es descobreixen els obsequis que ha tirat. És tradició que retorni, entre més coses, les postres del menjar de Nadal, neules i torrons. Amb el temps i la desaparició del foc en el sol de les llars, també ha desaparegut el costum de cremar el tronc després del cagatió i d'utilitzar les cendres com a elements de protecció contra els raigs, els insectes, etc., a les cases i als camps. Actualment, els tions s'han urbanitzat i s'han convertit en uns simpàtics elements de l'imaginari nadalenc, coberts amb barretina i amb una cara amb un somriure dibuixat.